Benvinguts a una nova entrevista al Cugatenc. Avui parlem amb l'Ernest Vidal. Ell és coordinador de l'Assemblea de la Bicicleta. I teníem, és a dir, sempre quan parlem en entitats, sempre volem parlar en totes, i en tantes de Sant Cugat és una mica complicat, i sempre busquem l'excusa per anar fent-ne una a una. I l'excusa que hem trobat aquesta vegada és una proposta que arribarà en el ple de març de fer un registre municipal de bicicletes. Això és una moció que ha presentat Ciutadans i que algunes cosetes li han consultat a l'Assemblea de la Bicicleta. Sí. I volíem parlar, començant per això i després, òbviament, de tota l'entitat. Així que comencem per aquesta moció. Uh-huh. El que es diu un registre municipal de bicicletes, què arriba a ser això? Bueno, això està una mica plantejat, suposo, en el cas de que et roben una bicicleta, doncs fas una denúncia a la policia i llavors la policia, si existeix una base de dades que estigui creada prèviament, pot tenir una mica més de control a l'hora de trobar-la o a l'hora de descobrir-la en un taller, etc. Llavors, el que proposa Ciutadans, suposo, que és inscriure aquesta bicicleta en una base de dades, que ara mateix existeix una cosa que es diu el biciregistre, que és una cosa a nivell estatal i que ara l'àrea metropolitana incidirà, o sigui que tampoc és tan municipal, sinó que és... Uh-huh. Les bicicletes tampoc es queden totes a Sant Cugat, vull dir, la gent baixa a Barcelona, la gent va a Cerdanyola, uh-huh. la gent va a Rubí. Llavors, és una cosa que totes les bicicletes tenen un número de bastidor que està en l'eix de pedalier, o sigui, el que és sota dels pedals, diguéssim, que està gravat al ferro, i aquest número de bastidor és únic per la bicicleta. I llavors, amb el biciregistre, em sembla que t'acaben donant una espècie d'adhesius que són com indestructibles i un líquid on tu el col·loques a la bicicleta i li poses a sobre del líquid, i llavors és un adhesiu que no es pot, un adhesiu que està numerat, uh-huh. és un adhesiu que no es pot treure, i en el cas de que es tregui queda com registrat amb una tinta fluorescent, una cosa així. Llavors, això què passa? Si un taller li arriba una bicicleta per reparar i descobreix que té aquest registre o que s'ha sostret aquest registre, pot avisar la policia i en principi hi ha una base de dades o alguna cosa. És una manera de... O sigui, s'ha detectat a través del baròmetre de la bicicleta, que és una enquesta que ha fet la Generalitat, que fa cada any, que la va treure fa un mes, s'ha detectat que un dels problemes més grans de l'incentiu de la bicicleta urbana és el robatori. Llavors és una mesura més per intentar que no es robin tantes bicis, o que quan es robin es descobreixin. És una cosa centrada en robatoris, bàsicament. Sí, és una cosa centrada en robatoris. No és una cosa, i amb això vam insistir molt amb els ciutadans, que ha de ser... No és una cosa per anar a perseguir el ciclista, no és una matriculació, sinó que és una cosa que està pensada perquè la gent s'animi més a anar en bicicleta i... Perquè ara què passa? La gent es compra una bicicleta i li roben. Es torna a comprar una altra bicicleta i li roben, i al final deixa d'anar amb bici. Uh-huh. Llavors la gent o té bicicletes de 50 euros que tinguin una pinta fastigosa i rovellada i tal, o si no, es compren bicis de 1.300 euros plegables que se l'emporten a tot arreu. O sigui, la bici que està entremig no existeix ara mateix, uh-huh. perquè hi ha aquest problema. En aquesta moció, a banda del tema del registre municipal de bicicletes i aquesta mena sí. de matriculació, que no és exactament matriculació, sí. sinó que segueix el número a l'enganxina, també es planteja mesures per conscienciar a la gent de què pot fer en el cas de que li roben una bicicleta, o per estar segur que si li roben pot fer alguna cosa. Sí. I un dels punts curiosos i que no, la majoria de gent no coneix és que el segur de casa pot servir per si et roben sí. la bicicleta. Sí, això... Ens vam reunir amb la gent de Ciutadans fa un parell de mesos i ens van comentar aquest tema, que nosaltres tampoc coneixíem del tot, que si tu tens una propietat, una casa en propietat, tens una assegurança obligatòria, i aquesta assegurança, gairebé en tots els casos, tens una assegurança de responsabilitat civil en bicicleta. I penso que Ciutadans el que vol és que l'Ajuntament promogui o expliqui a la ciutadania que existeix aquest cas. Mm-hmm. Vull dir que està bé. Vull dir que... A més, entre moltes altres formes... Sí, entre moltes altres formes. Deies que clar, el registre i anunciar-ho això és una forma de fomentar l'ús de la bicicleta, però sí. hi ha moltes altres. Algun exemple d'alguna cosa clau que està fallant actualment? Quin podria... O sigui, amb el baròmetre de la bici, que això es pot consultar a la Generalitat, que està publicat fa un mes, vull dir... Bàsicament, el problema que té el ciclista quan vol anar per la ciutat és un problema de seguretat pel trànsit i un problema de robatoris. Aquests dos problemes són els més importants. Llavors,
Ja podem fer pedalades, ja podem fer bicicíndries, ja podem fer esmorzars amb bici, ja podem intentar que els nens vagin al col·le amb bici i tal, però si la infraestructura, que la infraestructura és una cosa de l'Ajuntament, no millora i la gent té por d'anar amb bici o té ensurts anant amb bici o els cotxes van massa ràpids, doncs no anirà amb bici. I si la gent li han robat 3 vegades la bicicleta, doncs al final no anirà amb bicicleta. Llavors, aquestes dues coses pensem que són les que hauria de fer l'Ajuntament. De fet, com a Assemblea de la Bici vau fer un mapa de tota la ciutat on hi han assenyalats alguns dels problemes i algunes propostes de solució, d'afegir algunes coses que no hi ha i que no serien tan centrals, no? Però que una mica una proposta de com s'hauria de desenvolupar Sant Cugat perquè fora una ciutat encara més amable en la bici. Nosaltres aquí al Club Muntanyenc vam fer 2 tallers participatius on ens vam reunir amb diversos grups, amb mapes físics de paper, on vam anar dibuixant tots plegats on estaven els problemes que cada un descobria. I llavors aquestes errades o aquests fallos d'infraestructura o fallos de concepte els vam reunir amb un mapa d'Instamaps que està penjat a internet. Instamap és una eina de l'Institut Cartogràfic de la Generalitat i amb aquesta eina vam elaborar aquest mapa i el vam separar en 3 apartats, que és la prioritat alta, la prioritat mitja i la prioritat baixa. I després vam fer un altre apartat on estan els bicinyaps, que són errades tontes que es poden arreglar amb una brigada, potser coses de pintura, coses amb una radial, carregar-te un angle, una claveguera mal posada, coses així. Una mica per facilitar l'Ajuntament si tenia ganes o tenia prou pressupost per començar a fer coses. Això ho hem presentat a l'Ajuntament al setembre i a tots els partits, a tots els regidors de tot Sant Cugat. Diguem-ne que, clar, això és una visió global de Sant Cugat, però Sant Cugat té necessitats diferents, depèn de la zona. Parlàvem abans, no? La Floresta és una zona de muntanya i el centre és molt més pla. On està millor la situació per anar en bicicleta? La zona del centre, els barris de muntanya? A veure, Sant Cugat té el que és un nucli urbà que ja està edificat fa molts anys i aquí és difícil millorar, tot i que s'està vianitzant molt, que això afavoreix la bici. Però diguéssim que la infraestructura és poc, es pot fer poca cosa. Llavors hi ha barris com la Floresta, Vall d'Oreig i Mirasol, que les distàncies són molt llargues i que la gent ara mateix es desplaça amb cotxe. La gent no passeja per Vall d'Oreig, la gent es mou en cotxe. Llavors pensem que la bicicleta elèctrica és una molt bona eina per tots aquests barris, que tenen més pujades i tenen més distància. I després hi ha barris estranys com la Floresta, que tenen unes pujades molt bèsties, que hem detectat que molta gent va a l'estació i a molta gent a l'estació li sostreuen moltes parts de la bicicleta. I potser a l'estació de la Floresta es podria posar un bicibox, que és una cosa que ara existeix a Mirasol, Vall d'Oreig i Sant Cugat, però que en canvi la Floresta no existeix. Vull dir, cada barri té la seva idiosincràsia diferent i tot. En aquesta part crítica també utilitzeu el Twitter com una eina de queixa constant, de manteniment, de brutícia que pugui haver. Bueno, perquè ens hem donat compte que el Twitter funciona molt bé perquè és molt directe i arribes a l'Ajuntament de manera bastant puntual i tal, i és una mica una eina amb ràpida i àgil, que pots penjar fotos i pots fer molt evident les errades que hi ha. També fem crítica, però també fem felicitacions, vull dir que... I en aquest sentit hem arribat als Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, on demà, curiosament, ja posaran adhesius de bicicletes als nous vagons de tren, que fins ara no hi eren, i hem arribat amb moltes coses amb la Cristina Paraire, per exemple, que de tant en quant li demanem cosetes i normalment no ens falla mai. I sabem que tenim línia directa amb l'alcaldessa i així, i està bé, és divertit. Després tenim el hashtag de Bici Sant Cugat, Bici ST Cugat, que funciona bastant bé i que és una mica per reunir-nos entre tots i tal. Vull dir, aprofitem el que tenim perquè com no tenim un duro i tampoc els volem, vull dir que...
Sí, si anem als inicis de l'Assemblea de la Bicicleta, vau plantejar un seguit d'objectius que tenien molt a veure en aquesta part política, i dius que vos heu arribat a reunir en els partits. Sí. Per exemple, plantejàveu fer una taula de la bicicleta. Sí. D'allò ara no s'ha parlat més de la taula de la bicicleta com a tal, però hi ha una taula de mobilitat sobre la taula en la que participareu. Sí. Com queda la idea de taula de la bicicleta dins de la taula de mobilitat? O sigui, la nostra idea, una idea evidentment egoista, però que pensàvem que era per fer feina, però clar, feina a favor de la bicicleta, era només tenir una taula de la bicicleta on ens podíem reunir amb la gent de l'Ajuntament que fa tot el tema de bicicleta, i llavors anar reunint un o dos cops al mes, anar valorant coses que s'han fet, anar valorant coses que es faran, anar repassant una mica el tema i tal. Això era el que a nosaltres ens agradaria i és la carta als Reis. Això ha quedat dintre d'una taula de mobilitat, una taula de mobilitat que hi ha una quantitat d'entitats i de gent espectacular. Llavors allà intentarem fer el que puguem, però... O sigui, seria més fàcil fer una taula de la bicicleta que no pas una taula de mobilitat. Sí. Però bueno, com encara no s'ha convocat la data i encara no ens hem mogut, vull dir, potser ens anirà bé, no ho sabem. Teniu com a objectiu, no?, que de cara al 2020 un 5% dels desplaçaments siguin en bicicleta. Sí, és una xifra rodona que la vam consensuar aquí amb els tallers que vam fer al Club Muntanyenc. I ara mateix la xifra és molt baixa, també és veritat que hi ha molt poques estadístiques, o sigui, Sant Cugat pràcticament no té estadístiques i has d'agafar les estadístiques metropolitanes molt antigues. I també una de les coses que demanem és aconseguir més estadístiques, per exemple, amb un tòtem comptador de bicicletes que hem proposat de posar-lo davant de l'Ajuntament. És un lloc on cada bicicleta que passi la compti i sigui públic per la web, diàriament i des del primer dia que es posi. Vull dir, és que ara mateix no hi ha xifres de bicicleta. Es baseu en estudis de tota l'àrea metropolitana. Tota l'àrea metropolitana i coses que anem recollint i coses antigues i tal. Llavors, un 5% realment és una xifra maca que volem assolir, però que s'ha d'assolir també... Ara estem molt per baix del 5%. Sí, ara no sé si estem per l'1 i pic o així. Però clar, són dades que són molt difícils de comprovar. Però sí que sabem que a l'estació de Sant Cugat cada dia em sembla que hi ha 400 bicicletes. Vull dir, si no en robessin, potser n'hauríem més. Vull dir, i la bicicleta és una cosa que ve a més. Vull dir, la benzina està com està, el dièsel ara hem descobert que és molt nociu per l'aire, etcètera, etcètera. En aquest marc d'horitzó 2020 plantejàveu una estratègia per prioritzar la bicicleta. Una estratègia que com s'emmarcaria? O sigui, a nivell institucional, per entendre'ns, això com es faria? És un document específic a anar seguint? S'inclouria, no sé, en el pla de mobilitat urbana, que també hi ara està en revisió? Bueno, això el que hem de fer és moltes coses alhora. Vull dir, amb una cosa no la fas. Nosaltres hem elaborat 11 punts estratègics que estan penjats a la nostra web, i després tenim el mapa interactiu. El que hem d'incidir sobretot és en que la gent... O sigui, ara mateix Sant Cugat, els carrils bici són tots més recreatius que funcionals. Són més de cap de setmana de sol que no pas per anar a la feina, per anar entre setmana. Per anar de nit no estan preparats. Per als dies de pluja com avui tampoc estan preparats. Llavors, no estem demanant que facin carrils bici, però sí arreglar els que existeixen, els carrils bici que tenen mancances d'interseccions, com pot ser la Rambla del Celler, que trobes una rotonda allà al mig i ningú sap què fer, una rotonda que quan la gent arriba en bici, si et quedes mitja hora allà observant, descobreixes que la gent va per 50 maneres diferents. Vull dir, anar una mica arreglant coses d'infraestructura i després fer promoció, i després mirar que no robin bicis i que si es roben, pues, que es trobin ràpid o com a mínim que... Llavors això vol dir pàrquings segurs, que tenim la constància que estan preparant un pàrquing segur al carrer de l'Andana, darrere l'estació, que això està bé, però vull dir, per demanar, volem més coses. Si voleu arribar al 5% s'han de fer més coses. S'han de fer més coses, sí. I per això, a més, proposeu que un 10% del pressupost de mobilitat vagi destinat a la bicicleta. Sí, perquè ara mateix el pressupost que està dintre de la bicicleta és molt, molt inferior a aquesta xifra i al final, si has d'arreglar infraestructures,
pues necessites diners. Llavors, una mica adequar, també una mica emmirallant-nos una mica amb el que està fent Barcelona. Barcelona ara vol triplicar els carrils bici i a part vol canviar el concepte una mica tot el que és la ciutat, fer-la una ciutat més humana, més neta, més silenciosa, més dels vianants, i fer una mica això, i llavors això ho necessites una mica de calés. I llavors no destinar tants diners al cotxe, que és el que, on està destinat ara els diners, sinó traspassar-los a la bicicleta. Malgrat tot això, Sant Cugat és una ciutat, podríem dir que és una ciutat amable o gens amable en la bicicleta? És que Sant Cugat és un municipi molt gran i la gent que es mou pel centre de Sant Cugat funciona d'una manera diferent de la gent de la Floresta, Vall d'Oreig, Mirassol, etc. Aquesta gent de l'extra de radi es mou molt amb el cotxe, necessita molt el cotxe. O sigui, i de fet tu et passeges per Vall d'Oreig i la gent no hi ha gent caminant per Vall d'Oreig. La gent surt de casa amb el cotxe i es desplaça fins a Sant Cugat o Barcelona. Llavors, s'ha de fer molta pedagogia i potser la bicicleta elèctrica ha de tenir un pes més gran. Hem d'eliminar molts prejudicis que tenim, que és que si amb bicicleta sues, que si hi ha pujades. Per exemple, també en el baròmetre de la bicicleta s'ha detectat que molta gent no ciclista demana que hagin dutxes a la feina. I en canvi, la gent ciclista no demana dutxes a la feina. O sigui, la gent no ciclista té la percepció de que amb la bicicleta sues i fas pudor i tal. I en canvi, els que anem amb bici, que anem a la feina i això, pues no tenim aquesta percepció perquè realment no és així. O sigui que és veritat que el mes de juliol o el mes d'agost pues has de potser escollir l'itinerari o tal, però tot el que és la resta de l'any, amb bicicleta ni sues ni no fa, no és un esport, és una activitat física. Potser eliminar tots aquests prejudicis que existeixen, però bueno, tot això és una... Tens la sensació que la bicicleta s'entén molt com a esport i no com a un mitjà de transport? Tal com està plantejat els carrils bici a Sant Cugat, moltes vegades penso que sí. O sigui, de fet, molta gent que acaba anant amb bici urbana ve de l'esport, que ja és una bona manera. Però vull dir que no només és l'esport, amb bicicleta pots anar a la feina i és fantàstic, vull dir que... I a més, els països com Dinamarca, que hi ha un 55% de desplaçaments en bicicleta, tenen menys despesa de seguretat social. La gent amb 60 anys, 70 anys, doncs tenen menys problemes de cardiovasculars, d'artrosis, menys problemes de tot. La gent és més sana, en general. I això, al final, són menys diners de seguretat social que la paguem entre tots. Vull dir, i no es tracta de fer esport, es tracta de fer una activitat física, es tracta de posar-te el teu cor un cop al dia amb més pulsacions i ja està. Vull dir, que això ho fas amb una pujadeta o tal, però no és fer esport. Perquè ara les bicicletes tenen marxes, vull dir, ja fa molts anys que tenen marxes. Llavors, tot això es pot gestionar, l'esforç, diguéssim. El darrer tema, una mica de debat que ha aparegut arran de la mort de Muriel Casals, després que una bici l'atropellés, ha obert una mica el debat de si realment les bicis són segures i com es pot fer perquè els vianants, les bicicletes i els cotxes puguen conviure sense generar conflictes. Ja. Bueno, a veure, això d'entrada de comentar, bueno, la lamentable mort de la Muriel Casals va obrir un debat que va començar de manera estranya perquè tothom va acusar el ciclista. Després vam saber tots que la Muriel es va saltar el semàfor en vermell i el ciclista d'entrada va esquivar a uns vianants que estaven creuant en vermell i després ja no va poder esquivar la Muriel, que estava creuant en vermell. Llavors, és un debat que nosaltres ens hi trobem molt, perquè quan aixeques la veu i dius, ah, ciclista, tal, tothom et diu, ah, però és que els carrers de vianants són perillosos, perquè l'altre dia em veu passar... La gent generalitza, no? De la mateixa manera que generalitzem amb els polítics, que tots són corruptes i no és veritat, doncs la gent generalitza amb... Bueno, evidentment, la majoria de polítics no són corruptes, vull dir... Bueno, de la mateixa manera, la majoria de ciclistes no som incívics ni res. El que passa és que sí que és veritat que hi ha una sèrie de gent que es comporta de manera incívica i això ho acabem de pagar tots. Nosaltres tenim propostes d'una mica normalitzar el que és els carrers de vianants. Hi ha
De fet, hi ha pictogrames que existeixen on apareix una persona amb una bicicleta a peu. Vull dir, això existeix a Terrassa, els està funcionant molt bé, i a tota Europa, tots els carrers de vianants, tots els carrers... Hi ha uns horaris, que normalment són de cap de setmana i de tardes, on tu has d'arribar amb la bicicleta, has de parar i has de baixar de la bicicleta i continuar caminant. Això és una cosa que ara mateix al carrer Santa Maria ja s'autoregula, els ciclistes ja ho autoregulem els caps de setmana, perquè ningú se li acudeix anar un dissabte a les 7 de la tarda amb bicicleta pel carrer Santa Maria. El que passa que sí que és veritat que de tant en quant hi ha alguna persona jove o no jove que té molta habilitat i el que vulguis i li agrada anar jugant i tal, i llavors què passa? Hi ha gent gran que s'espanta amb tota la raó i tot això està ja normalitzat, però pensem que s'hauria d'arreglar. També ens agradaria que potser l'Ajuntament fes alguna campanya per conscienciar els ciclistes que de nit s'han d'anar amb llums, llum vermella darrere, llum blanca davant, que ara mateix això també és un problema, pensem. Però vull dir, nosaltres estem una mica per ajudar. Vull dir, som gent que anem en bicicleta i volem ajudar l'Ajuntament a resoldre aquests problemes. Vull dir que no tenim cap intenció més que aquesta. I quan tot això estigui funcioni, nosaltres desapareixem i ja està. Doncs es quedem amb aquesta crida. Gràcies, Ernest. Molt bé, a vosaltres.